a que hagi passat el debat sobre la idoneïtat o no, sinó que la conversa sobre el projecte no l'havíem tingut fins ara. Però he donat les explicacions de per què s'ha portat en aquest sigilo. I nosaltres hem les explicacions del que està. Molt bé. Entonces, vots a favor, vots en contra, abstencions? Molt bé, seguim endavant. Proposició de la regidoria delegada de Cultura, Hisenda i Administració sobre modificació de crèdits número 13 en el pressupost de 2018 mitjançant crèdits extraordinaris i suplements de crèdit. Alguna cosa a dir? Són modificacions puntuals de coses que són noves o que s'havien quedat a remolc en el pressupost. Cap observació? Ahir veieu que van a fer-se dos rèntings. Un cotxe de policia i un camió para llevar el tractor. Serà un camioner d'estos que porta de tot, grueta i porta de tot. Això és el renting que fa falta la modificació perquè se faci l'expedient. I després són subvencions que tenim que ficar 1.000 i pico euros, 2.000 de les subvencions que ens dona la Generalitat o l'Estat que tens que ficar la part municipal. Per això n'hi ha complements. Punt número 6, proposició de l'alcaldia... Vots a favor de la modificació de crèdits? Tots a favor? Unanimitat? Bueno, jo crec que tots. Gràcies. 6. Proposició de l'alcaldia sobre adhesió al sistema d'adquisició centralitzada de la Diputació Provincial de València, Central de Serveis Innovadors i Sostenibles. Això és una adhesió a la central de compres. S'estem adherint a totes les centrals de compres per el tema de la llei de contractes, perquè com les centrals de compres ja han passat per la llei de contractes, és automàtic. Si tens que comprar alguna cosa vas a la central de compres i ho compres allí, perquè l'administració d'aquesta central de compres ja ha fet el plec de condicions. És una manera de que certes coses no tindré que fer tota la paperassa així. Ja comprem coses, la llum, per exemple, la comprem en central de compres, la llum elèctrica del poble, se compra a través de central de compres. Però ara fem el punt 6 i el punt 7 són les dos centrals. Nosaltres tenim una pregunta, votarem a favor de les dues, però voldríem saber una pregunta que potser sigui redundant, però alguna de les dues adhesions a les centrals de compres anul·la o pot anul·lar la comissió de contratació que tenim? No, pero es que la comisión, lo que está diciendo es la mesa de contratación. La mesa, perdó. Hay un punto sobre eso, del pleno. Ara ho parlem, si vols, en el punt. No, anul·lar, vull dir, una cosa són contrats en la central de compres no pots adquirir una obra per a fer el plenari, per exemple. El que va a la mesa de contratació no està en la central de compres. La central de compres són altra cosa. Subministres i serveis, però no és una obra. Les obres no estan ahí perquè, clar, com van a ficar una central de compres una obra? Què proposen, saps? Entonces, tot el que va a mesa de contratació no està en central de compres. Central de compres si te compran micrófonos, mobiliaris o no sé què. I serveis, també poden haver serveis com és la llum. Vale, 6 i 7, entonces, d'acord tots? Passem a la 8, proposició de l'alcaldia sobre modificació del reglament orgànic municipal. I ara sí que va la modificació de la mesa de contractació que ens explicaim per què se modifica. Que així tenim una mesa de contractació més gran que el que exigeix la llei. Més gran no, sinó per a conceptes més xicotets, però ara ha hagut una modificació legal i ens explicaim. Sí, la nueva ley de contratos, en su disposición adicional segunda, habla de las competencias en materia de contratación y alude precisamente a la mesa de contratación local, los miembros de la mesa, y habla de los miembros de elección, los concejales de alcaldía, solamente puede ser un tercio. Entonces, en función de los miembros que haya en la mesa, el tercio, más de un tercio no puede ser, tal y como está configurada en Faura, se excede del tercio. Entonces, la propuesta era aprobar la modificación del reglamento en el sentido de armonizar con el texto legal, y sería anular lo que es el articulado sobre la mesa de contratación, y por tanto no habría mesa de contratación permanente. Conforme hiciera falta, se iría aprobando una mesa de contratación en cada expediente contractual. Hay unos que hace falta y otros que no, pero desde luego la que hay ahora mismo en el reglamento no cumple con la disposición adicional segunda, que ha limitado el número de miembros de carácter electos. Conclusió, cada vegada que fem una obra hi haurà que nomenar la mesa de contratació. Lo que se reuníem, que era fijo, doncs no haurà que fer-ho cada vegada. És la conclusió. Nosaltres tenim dues qüestions respecte al ROM, diguem-ne, potser siguin errates. L'article 16, la participació ciutadana, veureu que l'aprovació de la carta data, segons diu així, del 26 de juliol del 2004.
sé que està per actualitzar. I després en el punt de funcionament, que és la pàgina 1, 2, 3, 4, 5, sí que tenim evidentment la modificació no ve ara, no? Però ja que estem ho comentem. Les esmenes, segons diu així, sols les pot presentar el portaveu del grup. Val? Estem aprovant la modificació de la mesa de contractació. Si voleu portar una proposta que se tindrà que fer d'actualització del reglament orgànic municipal, que pense que el reglament orgànic municipal tindrà 8 anys o per ahí, hi haurà que igual que això ho han tingut que suprimir perquè és una obligació legal, però jo pense que el que caldria és sentar-se per veure totes aquestes coses, perquè evidentment després de 8 anys el reglament orgànic municipal hi haurà que veure les disfuncionalitats en vista del que hem funcionat. Claro, però és que no és de... Vull dir, per centrar el punt, anem a votar-lo del punt i si voleu, comenceu els portaveus a reunir-se per mirar el reglament orgànic municipal, que normalment se sol tocar de cara a final de legislatura. Entonces tocaria, perquè ja té 8 anys. Ja té 8 anys. Doncs bueno, en principi, per part nostra. Ok? A favor tots? Ara diria, 9, proposició de l'alcaldia sobre el nomenament de defensor del veí. Sabeu que una de les figures de la carta de participació és el defensor del veí i és a proposta de l'alcaldia, consultant en els membres de la corporació. Les seues funcions té la missió de la defensa dels drets dels ciutadans davant de l'administració municipal, és l'encarregat de generar fórmules de participació que permeten una implicació activa de la ciutadania en els afers públics al costat de la necessària acció reivindicativa i autònoma dels moviments socials, és un mecanisme de democràcia directa, ja que la participació és un element clau en la transformació de la societat. Les seues funcions són verificar i aclarir les actuacions i decisions de l'Ajuntament davant de les queixes, peticions i propostes dels ciutadans. 2. Proposar fórmules de conciliació i resolució quan els ciutadans expressen la seva disconformitat amb una resolució dictada per l'Ajuntament. Aquesta proposta s'ha d'admetre en el termini de 15 dies hàbils, el procediment. 3. Fer suggeriments i recomanacions per a corregir les possibles deficiències en el funcionament dels serveis municipals i per a la millora de la gestió. D. Revisar les peticions de les entitats ciutadanes o veïnat que desitgen fer ús de l'escó ciutadà, comprovar les seves sol·licituds s'ajusten a les normes i proposar a la seva alcaldia la inclusió en el punt corresponent. I en general, intervenir davant d'aquelles actuacions que impedisquen que deterioren el legítim exercici dels drets dels ciutadans en les seues relacions amb l'Ajuntament. Aquesta és la figura i les seues missions. Entonces, la proposta de l'alcaldia és que recau sobre el nostre veí Josep Vives, que el tenim així davant. Vos ho he comunicat als portaveus i la proposta només és el seu nomenament i és la proposta que fas. Si estem tots d'acord? Nosaltres... no, sí. No, nosaltres... El Partit Popular d'acord? Sí. Nosaltres estem d'acord en la persona nomenada, però creguem, ens hauria agradat que les formes de portar a termes foren millors i més àgils o transparents. I explique dos detalls. La carta de participació en la que els portaveus i els grups participàrem esmenant-la, millorant-la, negociant-la, treballant-la, adaptant-la. En el punt del defensor del veí n'hi havia sobretot 3 potes que parlaven de la tria del defensor del veí. De les 3 propostes o de les 3, diguem-ne, línies roges, per dir-ho així, que nosaltres proposàvem, una era que no tinguera vinculació política ni partidista, que això se va acceptar, que no anara aparellada a la legislatura municipal, que això no se va acceptar, i que fos una tria consensuada, que això se va acceptar de paraula. A nosaltres ens hauria agradat participar de la tria, malgrat que, repetim, creiem que la persona escollida és idònia i pot desenvolupar el càrrec perfectament. Per tant, com que estem d'acord amb la persona i el nomenament, però ens hauria agradat que se millorara la forma d'arribar així, el nostre grup, dels 2 vots que té, votarà una a favor i l'altre abstenció. Molt bé. Alguna observació més? Passem a la votació de la proposta. Vots a favor de la proposta? En contra entenc que no hi ha ningú i abstenció l'altre. Doncs queda elegit defensor del veí, Josep Vives. Després donarem l'enhorabona. I l'enhorabona, Enhorabona.
Passem a la proposició número 10 de l'alcaldia sobre la llei de contractes del sector públic. És que toca que digui un nom. No ho sé, Walter, qui t'ho vulgui, jo mateix. Uno dels dos, té que ser. Elige tu. Estem en la 10, en la 10, preposició de l'alcaldia sobre la llei de contractes del sector públic. Esta moció, esta proposta de l'alcaldia, ve de la Federació de Municipis i Províncies, on tots els municipis s'han ficat d'acord en exigir una modificació de la llei de contractes, una modificació sobretot per l'agilitat. En aquest moment la llei de contractes el que fa, i ho heu sentit, és que està per a comprar un bolígraf n'hi ha que fer un expedient administratiu i està ralentitzant l'administració. És una cosa que d'ací 5 anys veurem normal, és una cosa que d'ací 5 anys ja n'hi haurà plataformes informàtiques on se podrà fer tot millor, però ara significa que per a comprar qualsevol cosa n'hi ha que fer tot un expedient administratiu com si fora de 15.000 o de 20.000 euros. Valga €1 o valga 10.000 o valga 15.000. Per tant, els municipis xicotets, la Federació de Municipis han acordat elevar al Ministeri, perquè n'hi ha negociacions sobre això, pareix ser que n'hi ha negociacions, però ja sabeu que quan venen les mocions de la Federació de Valenciana de Municipis i Províncies, normalment és que estan treballant a nivell de Madrid. Entonces, la proposta diu, primer, sobre aquesta llei, elaborar un text normatiu més simple, cohesionat i més voluminós que facilite l'aplicació dels principis que se deriven de les directives del Parlament Europeu. Segon, com a conseqüència de que la majoria dels nostres municipis siguin de xicoteta i mitjana grandària, existeix la dificultat de la utilització dels contractes menors en els municipis de menys de 5.000 habitants, per les limitacions imposades per la nova norma, així com per l'aplicació de procediments d'adjudicació en aquestes entitats locals, sent necessari flexibilitzar les mesures de contractació de personal al servei de les administracions territorials, especialment la local, mitjançant una nova regulació de l'oferta pública d'ocupació, que permet als municipis adaptar-se a les exigències de la nova regulació. Tercer, es fa necessari promoure una regulació més detallada en l'administració electrònica, així com arbitrar els mitjans i les eines TIC perquè les administracions locals incorporen l'administració electrònica de forma eficaç i eficient. I quart, diu comunicar estos acords al Govern d'Espanya, al Consell de la Generalitat, a les Corts Valencianes, a la Federació Espanyola i a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Això és una cosa consensuada per tots els grups polítics en la federació. I és la fe d'alcaldia, perquè així en l'última reunió se'ns va demanar que l'anarem proposant als plenaris. Alguna observació? Nosaltres que estem d'acord en que la llei diguem-ne que entorpeix o asfixia els municipis menuts, no podem però criticar aspectes de la llei com que es posa majors garanties a la contractació menor o com per exemple que garanties com limita a contractar a l'empresa si supera la quantitat del límit econòmic d'un contracte menor. Per tant, creiem que té garanties positives i que té mancances, com asfixiar al xicotet, però no veiem, per aquests motius tenim qüestions a favor i qüestions en contra i ens abstindrem. Creiem que se pot superar en alguns aspectes treballant des del municipi, en dificultats, però també creiem que té coses bones com més garanties. Després, si anem a la mesa de contractació, que hem acabat d'eliminar per adaptar-la al segons quin cas, de memòria, jo recordo que la mesa parlava de que els contractes d'obres i serveis eren el límit dels 50.000 i ho posarem en 25 o 30.000, a partir del qual anirien a la mesa. I de subministres, no recordo el límit, però també se va baixar. I així, en canvi, aquesta llei el posa més alt de lo que el tenia la nostra mesa de contractació. Però perquè és un acord de Faura, una proposta de l'alcaldia de que en Faura fora menys. Fora menys, clar. Més transparent. Perquè l'oposició tinguera més accés als d'això. Se va rebaixar des d'ací. Molt més millor. Però la llei encara està per damunt de lo que és Faura. Sí, de lo que La llei encara està per damunt dels criteris que utilitzem així són menys els criteris. Però realment la llei el que mareja molt són a l'hora de fer el procediment, el farragós expedient. La transparència està molt bé, estem d'acord, però el problema és el farragós, que en la part administrativa col·lapsen les institucions. Així estem traient tot en plecs i estem més o menys normalitzats, però n'hi ha molts municipis que estan col·lapsats perquè no tenen personal i no poden acudir a fer això, perquè requereix un procediment administratiu. Que això, conforme se desplegui la llei, en 3 o 4 anys, suposa, o menys, hi haurà eines que fan... L'esperit és perfecte. El problema és l'esperit i la realitat que n'hi ha que fer la transició. D'ací 3 anys no se'n recordarem ningú.
Per això la federació el que diu és anem a agarrar primer el més gordo i anem a... Perquè, clar, nosaltres, la federació ho club els ajuntaments, però jo te diria Carrícola, en la Vall d'Albaida, 50 habitants. Però Carrícola, claro. No, però és un ajuntament i funciona exactament igual que nosaltres. Pues parles en l'alcaldessa i, claro, no... està parat, no pot fer res, perquè té un secretari cada 15 dies, un secretari que va un dia cada 15 dies. I allí s'ha de seguir contratant les coses, perquè els ajuntaments, el problema de la llei és que trata tots els ajuntaments iguals, el de Madrid com el de Carrícola. I això és el que la federació diu, no podem tratar igual perquè no és el mateix l'Ajuntament de Madrid i Carrícola. Primer perquè Carrícola tindrà un pressupost de 20.000 euros l'any o 30.000, tampoc pot gastar la mateixa quantitat, però el procediment és el mateix i col·lapsa. És un poc l'esperit de lo que diu la federació. Nosaltres li reconeguem qüestions positives, però també li reconeguem entre bancs al xicotiu. Però n'hi haurà que anar solucionant-los. Per tant, la nostra postura s'abstindrem. Molt bé. Abstenció és de més, a favor? Sí. Maria? Ara passem a les proposicions dels grupos. 11, proposició del grup socialista sobre el pla de Rodalies per al 2018. Acords. Primer, instar al Govern d'Espanya que procedisca immediatament a incrementar la partida destinada al pla de Rodalies per a aquest 2018, dotant-la de la quantitat que siga necessària per a poder complir amb el pla. I segon, instar al Govern d'Espanya que procedisca immediatament a exigir al Ministeri de Foment que convoqui amb caràcter urgent i extraordinari la Comissió de Seguiment del Pla de Rodalies 2018-2025. Alguna intervenció? Tots d'acord? Sí. Passem endavant, doncs. Proposició número 12, proposició del grup socialista sobre finançament autonòmic. Acords. Instar de nou al Govern central a acordar un nou model de finançament autonòmic com més pront millor. Segon, instar al Govern central que destina els pressupostos generals de l'Estat del 2019 o el percentatge d'inversions equivalent al pes poblacional de la Comunitat Valenciana en el conjunt d'Espanya. I tercer, donar trasllat de la present proposta de resolució al Govern central i a la Generalitat Valenciana. Com que ja vam portat mocions sempre en aquest sentit, com estava en l'exposició de motiu, en el canvi de govern i en les declaracions que havien fet, seguir pressionant, que no seguim insistint. Intervencions? Cap? D'acord? Proposició número 13 del grup socialista sobre adhesió al manifest Suma't per no restar. Acords. Primer, mostrar el suport de l'Ajuntament de Faura al món rural mitjançant l'adhesió al manifest Suma't per no restar, que té la finalitat de revertir el procés d'envelliment i despoblament de les nostres zones rurals i que proposa a les diferents administracions públiques les següents mesures bàsiques d'actuació. Dotar d'una cobertura sanitària bàsica posant l'accent principalment en el servei de pediatria, garantir el manteniment dels centres educatius en els municipis rurals, adequació i millora de les infraestructures, ampliació dels serveis de transport públic, garantir l'accés a les noves tecnologies de la informació i la comunicació, assegurar la presència dels serveis bancaris bàsics, establir bonificacions fiscals a les empreses que s'instal·len en les zones rurals, simplificació i unificació dels tràmits administratius, descentralització d'entitats administratives i organismes públics, habilitar aules itinerants per a l'accés a cursos de formació certificada, realitzar una planificació estratègica del territori per a conèixer les seues potencialitats, impulsar la creació de cooperatives rurals o altres fórmules associatives de serveis de proximitat, protegir la xarxa de comerç local, recuperació i promoció d'oficis tradicionals i la promoció i professionalització del turisme rural. I el segon, donar trasllat a aquest acord a la Federació Valenciana de Municipis i a FADEMUR, que és la Federació d'Associacions de Dones Rurals del País Valencià. Una intervenció? D'acord tots? Sí. Punt número 14, proposició del grup socialista contra les lleis d'estabilitat pressupostària i de racionalització i sostenibilitat de l'administració local. Acords. Primer, instar novament al Govern central a adoptar urgentment les mesures necessàries per a derogar les lleis d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera i de racionalització i sostenibilitat de l'administració local. I segon, instar al Govern central a obrir un diàleg amb la Federació de Municipis i Províncies i les federacions territorials que representen a les administracions locals per arribar a acords que facin possible un nou marc normatiu aprovat amb el major consens possible per a l'enfortiment de les administracions locals, les més properes al ciutadà i les més complidores pel que fa a la despesa de tot l'Estat.
I tercer, traslladar aquests acords al Govern Central i a la Federació Valenciana de Municipis. Alguna intervenció? Estàs d'acord també? Punt número 15, proposició del grup Junts per Faura per a la retirada de plaques amb simbologia franquista. Acords? Primer, instar a les persones propietàries i les comunitats de propietaris a retirar les plaques amb simbologia franquista en el termini més immediat possible. Segon, proporcionar des de l'Ajuntament el suport tècnic necessari a aquelles persones propietàries o comunitats de propietaris per a la retirada de les plaques amb simbologia franquista. Tercer, conservar les independències municipals dites plaques. I quart, comunicar aquest acord a les persones propietàries i comunitats de veïns del municipi afectades. Molt bé, intervencions? Cap intervenció? Nosaltres, no res, que ja tenim localitzades les plaques i res, que estem d'acord. Comunicarem a veure si per voluntat les volen llevar i si no, pues mirarem la forma de fer-ho. Per què vol guardar les plaques? Bueno, era una recomanació venia de qui va elaborar aquest tipus d'argumentari, que volien guardar-les per lo que poguera ser. Hi ha que fundir-les. Bueno, Si n'hi ha 4, ne guardarem les 4. 4 exactes. Si n'hi ha 4, les guardarem. Farem un collage en elles. una, dos, 4. tres... 4. 4 en el mateix reglament. No, doncs no, n'hi ha 5. Si estan en la mateixa regular, jo en la mateixa regular tinc localitzades 3 o 4, però després n'hi ha una altra en Andrés Pinya. Pues mira, a mi us escapa tu. Pues és petita. Vale. La buscarem i la mirarem. 4, 5. Si són 5 millor. Casa Agòstia o... El cantó de baix. Ah, és la de Diana? Molt bé. Vots a favor de la proposició, ¿todos de acuerdo? Sí. ¿Todos de acuerdo? Per unanimitat. Punt número 16, coneixement de les resolucions de l'alcaldia adoptades des de l'última sessió ordinària, de la 158 a la 255. ¿Vol algun aclariment de algo? Sí, mira, yo la 215 y la 216 que fica contracte menor de serveis per a la plataforma de gestió d'expedients público i un altre per a l'assistència profesional per a la implantació de la LSCP, que es la ley de contrato. Eso es como lo que comentábamos antes de lo de protección de datos, ¿no? Pero eso que se pide a algo una externo. consultora para la ayuda en la implantación de la nueva ley, Eso. para cumplir con toda la normativa. Y lo otro es público la base Sí. de la gestión, la Gestión, Sí, lo la tenim gestión. tots. Sí. Lo del móvil. electrónica. Sí, vale. Alguna cosa més? Passem a propostes a pregs i preguntes del senyor regidors i regidores. Maria? No, vale. Jo sí, Consol, recordes que es vam emplaçar en un termini no massa llarg de reunir-nos Maria, tu i jo, per parlar de posar nom de dones als espais que s'havien quedat un poc buits de nomenclatura i que vam decidir en ple que es posarien noms de dones. Això va ser en el mes d'abril i estem ja en juliol i encara no hem pogut veure'ns. Quan podria ser? Ja ara m'imagino que al setembre, no? Pues no ho sé, ho tinc en ment, però de vegades el dia a dia fa un poc complicat tot, però ho tinc en ment i només puga, doncs convocarem la reunió i ho mirarem. I l'altra cosa que també ho teníem en ment, que això sí que la tenia treballada, és la part dels acords que se poguera fer de lo del pla de violència de gènere, que això sí que estan detectats i què és el que se fa i què és el que podríem fer i també ho mirarem. Sí, però vaja, el text que acordarem nosaltres era aprofitar el protocol o el seguiment que se fa en cas de violència de gènere, ampliar-lo a les víctimes d'agressions sexuals. Parle del pacte valencià. Parle de les mesures del pacte valencià que vam quedar quines mesures faríem en Faura i sí que està estudiat què mesures podrien ser susceptibles de que se pogueren fer. I després, en la moció que portarem contra les agressions sexuals que vingué donada o arran de la sentència tristament coneguda com la Manada, jo vaig demanar en la moció, però ho parlarem abans del ple, les tres, de que aprofitaríem el protocol que hi ha en atenció de víctimes de violència de gènere i l'ampliaríem amb noves mesures i canviant-li el títol del text a les víctimes d'agressions sexuals.
que ho treballaríeu mitjançant la policia o els forces de seguretat que tenim a l'abast i que això estaria en vigor ja ara, diguem-ne que per a festes que hi ha del tema. A veure, s'està treballant. Una altra cosa és que, torno a dir, és que pareix que vull excusar-me, però vull dir, de vegades el dia a dia mos porta. Jo el vaig traslladar a la policia i la policia està investigant, està treballant-ho. Independentment d'això, ja te vaig dir, vull dir que no és que si passarà alguna cosa no és que no hi hagi un protocol i no és que se faci, vull dir que poden venir les festes tranquil·lament, que si se donarà un cas, com s'havia donat l'any passat puntualment s'actuaria. S'està treballant i s'ha parlat en serveis socials i s'està mirant com donar-li forma, però clar... És que anem ajornant. No s'està ajornant, s'està treballant, però és que les coses no se fan d'avui per a demà. Ja, però jo què sé, reunir-nos un momentet i dir, bueno, doncs van a materiar aquest espai o aquest espai i ja estar informades i després els nostres grups ja anem informant de les reunions que puguem tindre entre totes. M'agradaria poder anar més de pressa i m'agradaria poder fer més les coses, però... O fins i tot se m'ocorre, vaig a ficar la cullera. Que se m'ocorre que a lo millor a través d'una reunió d'aquest tipus que proposa Anna, que està plantejada ja i que demana Anna, fins i tot la feina administrativa o política que pugui dur això se pot compartir i potser s'avança més. Vull dir, que podem arribar al muscle tots una miqueta i tu comentes i tens raó, no dic que no, que el dia a dia i que la feina primer fem lo urgent i lo important se va quedant perquè lo urgent és urgent, no? I passa, i no és una crítica, passa en molts llocs i en molts ordres de la vida, però a lo millor demanant ajuda tampoc seria la paraula, però que col·laborar entre tots i tirar entre tots endavant, vull dir, Anna, ajuda'm a fer això, o mira, vull dir, que al final que és una qüestió que no té color polític, entre tots podem tirar-la endavant. Evidentment, el que és el tema de dones sempre hem procurat evitar qualsevol discussió ni qualsevol polèmica perquè no porta enlloc, però clar, tampoc podem anar deixant-ho. De fet, jo vaig proposar que ni que fora massa formal, que podien quedar a fer-nos un cafè en qualsevol bar del poble i anar parlant i anar, no sé, donant forma a les coses que hem plantejat i que s'han aprovat en moció i això és el sentit de les mocions, una vegada aprovades que es posen en marxa. Anna, però no és un problema de no quedar ni en reunió formal ni no formal, és que hi ha feina que a mi me supera en l'agenda, vull dir, no és que no puga, simplement, vull dir, és això, vull dir, van passant els dies, hi ha coses, hi ha reunions i va, el que ha dit Domènec, el dia a dia de vegades, sense veure se te menja, quan t'has donat compte ha passat el temps, que jo continuï treballant i sé que està aquesta reunió pendent, però de vegades no puc anar més de pressa, les hores del dia són les que són i tampoc... Quan estiga, ja s'ajunteu i ho feu. No és una qüestió de demorar-ho, ni és una qüestió de que no li doni importància, ni no és una qüestió d'això. En cap moment he dit que no se li doni importància, encara que pot ser que en altres llocs o municipis o altres persones a l'oposició evidentment anirien per ahí. M'entens el que te vull dir? Sempre el tema de dones sempre queda arraconat. No és el cas, m'entens, Consol? A més, jo he proposat reunions informals, anar esbossant qualsevol proposta i el company Domènec ha intervingut dient col·laborar, m'entens? És a dir, que pot ser un dissabte i quedem a almoçar, les 3, un momentet, no sé, intentar facilitar-ho, Consol. Això no és cap crítica, sinó simplement que si les mocions s'aproven s'han de posar en marxa en un termini més o menys raonable, pense. Bueno, alguna prec més? Sí. Després de la recomanació, de la petició que se li va fer a la Federació de Municipis sobre la idoneïtat o no de girar una taxa per les antenes, hi ha una decisió presa sobre si fer-ho o no? A veure, el punt d'ix està en que el problema és l'ordenança. El problema de l'ordenança. La federació aconsella una i després l'ordenança la tombaren en algun lloc. I només n'hi ha hagut 3 pobles per allà per Galícia que la guanyaren. I sobre això la Diputació encomana que se faci un estudi per a que els ajuntaments puguen tindre la base per a poder fer l'aplicació de l'ordenança. I aquesta ordenança, ho dic per la banda de la Diputació, ara no ho porto jo, però ho portava jo a Tardès, no més. I s'estava contactant amb els mateixos que guanyaren la de Galícia i estaven triant les que podien ser susceptibles de tindre lo de la tassa.
També és de veres que se topetaren en que si no tenies més de X metres valia més l'estudi que el que anaves a cobrar. ¿Vale? I està per definir en la Diputació de exactament soltar l'ordenança per a que el municipi que ho tinga que pugui fer. I està en aquesta fase. Vull dir que això s'ha contractat l'ordenança, ara enviaran l'ordenança, passarà els filtros de la Diputació, l'interventor, això ho demanen sobretot els secretaris dels ajuntaments, que és que passar ja un filtro per allí, perquè això no ho tenen més ràpid. Però ja vos avance que nosaltres estem en el límit d'això, en el límit perquè nosaltres tenim només 1 quilòmetre que ens passa per el terme municipal. Només tenim 1 quilòmetre, nosaltres un torn de terme és 1 quilòmetre quadrat, no passa 1 quilòmetre. I entonces estem en el límit de que el que val, a veure, una cosa és l'ordenança, però després és que és sujetat a un informe tècnic d'ingenieros i companyia que tenen que medir el que n'hi ha. I entonces estava en el límit, a ojo de buen cubero, ens havien fet, que estava en el límit de lo que podia ser rentable o no podia ser rentable, però que de totes maneres se paga un any i després per l'any, per exemple, si l'estudi val 25.000 i al final replegues 1.000, l'any 26 l'any 26 ho recuperen, haurà que decidir-ho, però fins que no estiguen els papers fets no se sap. ¿Vale? Però la seguretat que tenim és que en aquest estudi, en aquesta ordenança, com ja ha passat per 3 xusgats, i els xusgats han dit que sí, no passarà el que l'havíem aprovat, que l'ha enviat la federació, que és que al final la tombaren en totes bandes. I sé que s'han fet per allà dalt, i allà ha passat els filtros, i sobre això és la que s'està encaminant. M'està fent una enginyeria d'ací de les Valls. És una casualitat que està fent una enginyeria de les Valls, això. Però nosaltres estem perquè havíem calculat i si recuperem més de guany, recuperem més de guany, la inversió. Nosaltres, per últim, per parlar, un parell mos quedem. Nosaltres farem una sèrie de preguntes per escrit relatives a la superfície forestal del terme. Se mos va contestar el que havia preguntat, quina era la superfície forestal, quina era la part de la superfície que era pública i quina era la part privada, i un tema d'un pla local de prevenció d'incendis. Nosaltres demanàvem, la nostra idea és fer una proposta, o ara o quan siga, o en el format que siga, perquè hem estat parlant amb tècnics que treballen en la matèria, sobre un pla de gestió forestal. Se'ns diu en el punt 4 de la resposta que cap parcel·la del terme municipal té entitat suficient per a tindre un pla tècnic de gestió forestal. Nosaltres hem fet indagacions i ens diuen que no és del tot correcte. No és una crítica ni molt menys, simplement és una proposta que llancem, que estem oberts a treballar-la conjuntament si us sembla bé, perquè ens ho han dit gent que treballa en el tema i el té prou mastegat, ens expliquen que un pla de gestió forestal simplificat, malgrat que el terme de fauna és reduït en aquest aspecte, ve a costar uns 300 euros, però que a través d'ahir te pots acollir a subvencions d'aproximadament per la superfície de fauna, en el cas nostre serien de pagar 10.000 euros per a executar el pla de gestió, que serien les podes, el clareig, l'extracció de pins trencats, etc. Ho plantegem així per si ho voleu tindre en compte o per si voleu demanar la informació pertinent. A nosaltres la persona que ens ho ha facilitat és una persona que treballa en això i sap de què va. Vull dir que potser una inversió d'un pla mínima, que serien 300 euros, se podríem acollir a unes subvencions per a gestionar la part forestal molt importants i supervisat per tècnics i tal. En aquest sentit, nosaltres, si voleu, podem ficar a disposició del que faci falta la nostra col·laboració, en aquest sentit. Espera un segon. De qui és la subvenció? Crec que m'havien dit de la Generalitat, Conselleria d'Agricultura. A veure, nosaltres no tenim el pla, ara t'ho explica com són, no tenim aquest pla, però en Faura i Benifairó te recorda que estem en paratge natural. Nosaltres, poquet podem fer nosaltres si no estem comunicats amb Benifairó. I Faura i Benifairó s'hi va fer el pla d'incendis, no? És això? El pla d'incendis de la Rodana. Gràcies a tenir aquest pla d'incendis que s'ha fet els dos municipis, hem rebut els dos municipis 20 i alguna mil euros, si no m'equivoque, cada un, 20 i alguna mil euros de la Diputació, perquè només s'ha donat a municipis que haveren treballat la part forestal, són dels pocs pobles que tenen un pla d'incendis forestal i a més un parc, el que volen declarar un parc natural, i damunt és de 2 pobles, que és més complicat, se mos han donat 20.000 euros a cada poble per a aquests treballs de forestals, vull dir, perquè és tot neteja, poda, etc. Se mos han aconseguit els 2 pobles. A nosaltres, en 20.000 euros, ho arreglarem tot, però a Benifairó li va faltar més, però això s'ha aconseguit. Possiblement estem parlant de lo mateix o paregut, perquè a mi, jo quan la resposta aquesta la vaig consultar en una persona que treballa el tema,
va ser el punt quart el que va dir, ostres, no ben bé a ser així, i me va fer la recomanació de lo que vos dic, del pla simplificat i tal, i pues planteja això perquè a lo millor interessa, i a lo millor això va lligat o penja de lo que vosaltres dieu. Les subvencions exigien tindre un pla d'incendis i una gestió forestal homologada, etc. Per això s'han quedat els pobles fora. I nosaltres sí que hem entrat fora Benifairó, en la subvenció. En el pla que tenim, en el que tenim hem entrat, perquè en les condicions era això, que era un pla d'aquest tipus, i aquest pla d'aquest tipus és en els dos pobles, vull dir, és conjunt. Paga cada poble, però és conjunt. És un treball conjunt. És un treball conjunt perquè la muntanya, bueno, sí té un terme municipal, però els pins, n'hi ha coses que se poden fer conjuntes i coses que no, perquè, per exemple, ara heu vist que en la zona en el que li diguem zona d'acampar, mal dit zona d'acampar, que és la part de dalt del Parc de la Rodana, les línies s'han enterrat. No n'hi ha línies ja que passen per la muntanya, excepte quan arriba el terme de Benifairó, que tornen a eixir i se tornen a les línies. El terme de Faura està tot enterrat per allà dalt, però el de Benifairó s'ha quedat pendent, i la muntanya és la mateixa. Si n'hi ha una descàrrega, una torre d'Ija, la muntanya han sanejat la zona de la torre, perquè han sanejat la zona de Benifairó, l'han sanejat, però estem en el mateix. Vull dir, ara intentem en aquest pla, que aquest pla de més l'ha fet un Xi de Sagunt, si no m'equivoque. Volia parlar d'això. La contestació sobre el punt 4 està basat en el que diu el pla d'incendis, que està fet per el Centre Verd, per tant per un tècnic, no és una cosa que s'escam inventar nosaltres. No, però ho dic perquè també és un expert, se suposa, perquè és una empresa que es dedica a aquestes coses, i la contestació és literal del que ens posa en el pla d'incendis. Ell, quan el va fer, és un pla d'incendis que va fer per a Benifairó i també per a Faura en la nostra part, i els plans d'incendis que està aprovat per pleno i se dona còpia en el seu moment per a tal, porta unes actuacions que s'han de fer, perquè el pla d'incendis no és una prevenció d'intentar assignar un incendi, que és la forma d'actuar, sinó són d'unes actuacions per a previndre que hi hagi incendis. Per tant, la subvenció que la Diputació ens ha donat per tindre el pla d'incendis, has de complir les actuacions que tu has dit en el pla d'incendis. I n'hi ha dues opcions. Una part dels diners està destinada a que tu facis neteja o facis una prevenció de possibles incendis, i una altra part dels diners és per a fer inversió. I en la part d'inversió sí que hi havia una actuació que podia ser comuna als dos pobles, que estem mirant evidentment de portar-la avant perquè ens afectava als dos pobles, i era una actuació que els dos pobles teníem en el pla d'actuacions, a la que també li volem donar trasllat a l'associació, que en aquest cas, en aquest poble, és la que assessora en aquestes coses, per a que miri el pla d'incendis i miri les actuacions, per a que ens assessores si el que ens proposa aquesta empresa està bé, no està bé, o seria factible per a nosaltres. Acció Ecologista és l'associació que s'ha de donar. No sé si potser se trepitgen un en l'altre, perquè o parlem de coses que depenen una de l'altra o que estan relacionades, però no acaben de ser la mateixa, perquè tu parles de pla d'incendis i jo parlo de pla de gestió del terreny forestal, i el pla d'incendis òbviament té una part de el que se sol dir popularment, els incendis s'apaguen en hivern fent una bona gestió de la muntanya. Possiblement una penja de l'altra o tinguin una relació o estiguen solapades en segons quins punts. Jo un dia, només com a suggeriment, perquè a mi me digueren que no acabava de ser ben bé així i feien la proposta per a tindre-ho en compte. Li ho preguntarem al tècnic que havia fet el pla d'incendis, que és el que ens havia dit en el pla d'incendis, que no teníem l'obligació d'un pla de gestió forestal. No, clar, l'obligació, no parla d'obligació, no. Però si al final el pla de gestió forestal va implicar les mateixes actuacions que el pla d'incendis... Per això deia jo que possiblement és solapa. Per això no dic. No sé si la subvenció és de la Generalitat, a la que jo no l'he vista, però si no m'haveren dit que hi ha sigut una subvenció en aquesta línia, si t'obliga a tindre les dues coses o t'obliga a tindre una, o si ja ne tens una no te pots... o tenint alguna podries demanar-ho. Però jo no l'he vist, no m'han dit que encara estigui publicada, i quan la de la Diputació sí que vaig ser publicada i m'ho ensenyaren. I sols per tindre el pla d'incendis tenim una preassignació de diners, perquè fan una fórmula que ho calculen sobre el terreny que tens, els habitants i tal, per això tenim pràcticament
I que has fet els deures, perquè qui té terrenys i no té ni pla ni res de res no li han donat. Era primària, la subvenció era primària que havia fet els deures, havia gastat diners en la planificació. Val? Algun altre més? L'última, per acabar, porta molt de temps ahí en la cantonada de Cervantes i Pizarro, una espècie de vallat. Ja té solució la problemàtica de La finca, no? la finca. Pues s'ha obert expedient, claro. Tenia un expedient, el que passa és que ahir no tenen ni comunitat de veïns. No falta que te diga res més. Cada volta que se fa un paper se comunica a tots els veïns. Perquè no sé com gestionen aquesta finca. Crec que un dia neteja uno, o una setmana neteja uno, i la llum la paga, se repleguen els diners de la llum de l'escala, no sé què, i no n'hi ha comunitat de propietaris. Entonces se fa l'expedient a tots. És una situació complicada perquè hi ha un veí que està donant problemes a la finca. I és una cosa que han de tindre tots d'acord perquè tots han de pagar, entonces se fa el que s'està podent. Problemes veïnals. Però ahí se fiquen valles pues, perquè no n'hi hagi ningú perill, mentre claro, no podem fer una altra cosa. Mentre no... Perquè l'ordre d'execució nostra se pot fer. Al final segurament acabarem executant l'Ajuntament. Perquè no se van a fer... Jo entenc que no se van a ficar d'acord, però això d'uns terminis fins que t'autoritzin a entrar a la propietat per poder fer això. I quan se fa l'Ajuntament hi haurà que dividir els diners ixos entre tots els propietaris, passar-ho per executiva, vull dir, esperem un expedient d'anys per no ficar-se d'acord, però és el que n'hi ha. Res més? El plenari, res més? Doncs alçaríem la sessió i passem al públic. Alguna pregunta del públic? Alguna? Alguna? Que teniu ganes de vacances? Bueno, pues res. Felicitar a Josep. Ara t'agradaria que te ficares en la corporació, se fem la foto en la corporació, i ànimo.